El secret de la biodinàmica és que, en certa manera, és buscar l'equilibri del món vegetal per ell mateix. O sigui, les plantes curen les pròpies plantes i, essencialment, el que dona vida a la terra és el sol. Estem fent el que se'n diu la trobada de primavera, que es desenterra els 500, que és les banyes de vaca amb fem de vaca. Després també farem el 501, que és el preparat d'estiu, que és el silici. El qui realment va iniciar tot el procés, que és Rudolf Steiner, arriba a aquesta proposició de preparats a partir d'una vivència realment d'aquestes connexions, diguem-ne, astrals. Realment les plantes no es mouen. Elles són antenes, en certa manera, del cosmos. Els hi arriba el llum del sol, els hi arriba la lluna, els hi arriben també dels estels. Deia Steiner que la vaca, o sigui, és molt més viu allò que excreta que no pas allò que menja. La banya és, en certa manera, una antena, o sigui, et concentra aquesta informació còsmica, en certa manera, i la torna a transmetre a través, precisament, com es diu ell, de la femta. Realment estem parlant d'un animal que té 5 estómacs, o sigui que el que és el treball de l'herba a dins de la vaca, si està estona i l'ha de treballar molt, i el que surt, evidentment, és molt viu. És una cosa que vivifica molt la terra.